Doncs el present poemari és precisament això, un recull de 26 poemes que vol retre un homenatge poètic a la paraula. I ho fa de la manera més creativa, iniciant cada poema amb la lletra de l'abecedari. Poemes que ens parlen de la vida, en el seu vessant més ampli i universal. Si consultem l'índex trobarem els títols dels poemes amb les inicials que segueixen, ja ho he dit, l'ordre alfabètic, amb un contingut molt suggeridor. Per exemple, la A, ancorant a l'ovala, la B, brodar amb fil de plata arrels tortuoses, la C, crec en la veritat de la paraula, E, el calaix on desen les respostes, la H, he nascut entre matolls salvatges, la X, xàldigues despullades. I, pel contrari, n'hi ha d'altres que, malgrat aquesta sensació de lliçó, tenen més llum, i aquest seria, crec jo, el de la lletra T. Tinc el secret de la vida embolcallat en paper de seda i no goso desfilar llaçada per por de crear una esquerda. L'he trobat en el paisatge rebent, plujosos senders que s'escolen al costat del tren. L'he trobat en el fantasma d'una vella bicicleta, joguina enllorada d'infantesa. Tinc la clau de l'existència, un brisquet de memòria, un plugim d'afecte tendre, l'encenall d'una versada, l'escalfor d'una mirada. Ensems, el misteri es desvirtua, em cloure els ulls a la nit, i els raigs de sol em sotgen, impura, cercant de nou el camí.